Hola, aficionats i aficionats de la cuina. Benvinguts al nostre programa, en el que avui cuinarem una coca de iogurt, que la guarnirem amb decoració nadalenca. Per fer aquest plat necessitarem ous, sucre, farina, iogurt, fondant, llevat, oli i una llimona. També necessitarem els següents estris, que són el tamisador, el corró, motlles, un altre motlle, paper per prevenir, un ratllador, cullera, ganivet, un bol i una batedora elèctrica. Posem els ous al bol. Ara fiquem el iogurt, i seguidament posem 2 gots de sucre. Ara posem la farina. Posem la levadura. I mig got d'oli. Ara posem la barreja en el bol. Fiquem al forn.
Un cop ficat al forn, ho posem a 30 minuts i a 175 graus. Ara amb el fondant es fa una bola i la fiquem entre plàstic i plàstic. Nosaltres hem escollit un motlle d'un avet i d'una estrella. Ara, amb la bola del fondant entre plàstic i plàstic, s'agafa el corró i es xafa. I una mica més que sigui gran. De repetir aquest procés 2 vegades més. Heu de fer les figures amb el motlle. I ho posem en un altre plat. Ara heu de fer el mateix, però amb el motlle d'una estrella. I trobar-lo. Vale? I ara tenim el pastís. I ara anem a fer el sucre glaç. I aquest és el resultat. Ja tenim el pastís fred i és hora de ficar-lo cap a... Així. Ole. I ara ve la part de decoració, que el que farem serà agafar el sucre glaç, ficar-lo aquí sobre, o sigui aquí dins, i farem el pastís blanquet. Seguim amb la decoració i posem l'estrella. Mullem el dit, posem una mica d'aigua aquí i l'enganxem. Ara heu de posar els avets. I fem el mateix. Està llest per servir. I ja tindríem el nostre pastís amb decoració de Nadal.